Llums! Càmera! Estrells! Bueno, res, només felicitar a la colla. Hem fet la millor actuació de la història. Ens ho mereixíem, perquè hem passat un any treballant, buscant el 5 de 8, buscant el 3 de 8, buscant el 3 de 8, i és un premi per tota la colla, especialment per tota la gent que ve a assaig constantment. Només queda una cosa a dir, hem de seguir així per, de cara a l'any que ve, anar a buscar un castell superior, i tots sabem el que estem buscant el 3 de 9. Per aconseguir-ho hem de seguir i hem de ser assaig constants cada dimarts, cada dimecres i cada divendres. Felicitats a tots i seguim endavant. Força, Marrecs!